Els carrers, de Rafael Socias. Són els carrers ben drets i així s'estenen vers l'horitzó sense oblidar les passes que els han marcat quan ja no són ni un somni. Vaig avançant molt lenta la cadira que han prestat les rodes com un signe de mal culpat. A la vivaç estampa li manqui un braç, però amb la veu s'aferma. En acabar, vaig pasturar la guarda dels indiots, guiats per l'aventura. La quietud només és un miratge. Tots els racons reclamaran la vida quan ja la mort cobresqui els ulls i esborri tot el passat perquè no en deixa rastre. Però davall les pedres resta encara la certitud que a poc s'escolta quan ja trepig el marxa a peu. Em diuen que guardaran tots els records, més ara ja els vaig perdent quan de les mans en cauen.